Nou Patufet és una escola cooperativa que està situada al barri de Gràcia, Barcelona. És una escola d'una sola línia, des de P3 fins a quart d'ESO, i és una escola de proximitat, on tots ens coneixem. Doncs el Nou Patufet és una escola jove que va néixer a partir de la desaparició d'una altra escola, que era el Patufet, que tenia 50 anys d'història. De sobte, la titularitat antiga va decidir plegar i nosaltres doncs, vam aconseguir fer-nos amb l'escola i donar-li forma de cooperativa. 14 profes i 2 treballadors no docents. És una cooperativa de treball, per tant, a la curt termini i mig termini, tothom que treballa aquí haurà de ser cooperativista, no? Els treballadors són els socis de la cooperativa, per tant, això et dona una certa estabilitat en el projecte. Ostres, el ser cooperatiu et dona el plus del compromís, perquè estàs lluitant per la teva empresa, diguem l'empresa, o per la teva autogestió del teu, de que tu t'has empleat a tu mateix, no? Les condicions laborals, en el moment que formes part de la cooperativa, sí que canvien, però crec que de manera positiva. Abans era una manada, ara puc opinar, no?, de com van les coses i com han de funcionar. Potser sí que és més feina, però és una feina que agraeixes. Hi ha més reunions, hi ha més pensar que el que es fas ho estàs fent perquè és el teu projecte i no per lo que et manen. I tot això és compromís. I hi ha molt compromís darrere un cooperativista, perquè si no, no t'hi poses. Són valors que nosaltres transmetem amb el dia a dia. Que els transmetem verbalment, però que també els transmetem amb l'exemple, no? I ells veuen aquests models, veuen com funcionem, veuen que nosaltres ens ajudem, veuen que col·laborem, veuen que treballem molt però que estem contents. No només demanem als nostres alumnes que treballin de manera col·laborativa, sinó que som nosaltres també qui treballem d'aquesta manera. Crec molt fermament que amb altres tipus d'empreses segurament també, però sobretot amb una escola, el funcionament en forma de cooperativa és el més ideal, perquè tot el que passa a l'escola depèn dels que estem cada dia amb els nanos. Qui sap realment les necessitats i el que s'ha de fer som nosaltres.